Soc l'Anna Pérez. Soc la Pilar Rojo. Jo soc Juanfran. Mi nombre es José Manuel Vara. Soc Lluís Garriga, visc a Reus a una llar amb suport. El NIDUS favorece un contacto directo con la persona asistida. També afavorir el treball en xarxa, poder estar coordinats amb diferents recursos, amb serveis laborals, amb centres de salut mental. Y al mismo tiempo se garantiza una privacidad. Després també se poden pujar documents. Totes les cites que tinc amb el metge. Podem volcar les nostres emocions en aquest xat i ens dona també una guia de com actuar. Un dia vaig tindre una crisi i me trobava molt ansiós i vaig fer ús del chatbot. I amb el chatbot parlant també me vaig calmar i me vaig ficar millor. Va haver una vegada que vaig tindre ansietat, li vaig preguntar al NIDUS, a l'aplicació, i em va dir que, per exemple, que fes respiracions, que ens relaxés i coses així. En l'app sí que estan 24 hores, perquè pot ser en qualsevol moment que tingués una crisi, ho pots fer perquè porta el mòbil i és el que més m'agrada. I jo la recomanaria perquè va molt bé i de tindre-la o no tindre-la no costa res. Llavors és millor tindre-la. Perquè és un 3 en 1. M'ha servit molt. Invito a tothom a provar NIDUS perquè és molt útil.